Bueno. Ja t'ha de fer el programa. Va, calleu. Portem campanya de l'1 d'octubre, portem campanya 27 de setembre, portem campanya als municipals. Estem fartes de les campanyes, però estem aquí per la independència, el socialisme, el feminisme, els països catalans. Per tant, primer la república i després continuar a fer campanya i sense parar. O sigui que no hi ha dret a dir que ja estem cansats de fer campanya, eh? Molt bé. Bueno. Llibertat! Va, que em falta un de gran allà a la fotostat. Un de gran! Un de gran! Aquesta cartellera ha anat perfecta, eh? Hi ha un món, no? Molt bé! Bueno, això tan divertit i que una setmana i mitja serà un rotllo, eh? Però... Ànimo.